La gent diu de jo que, sobretot a la feina, diuen que jo soc una persona bastant sèria, bastant complidora en la meva tasca, i els meus amics diuen que som bastant divertit, bastant positiu, i en política diuen que som bastant optimista. Som professor d'EGB, amb especialitat en filologia francesa, i després vaig estudiar en psicologia, som llicenciat en psicologia clínica per Barcelona, i després, durant tots aquests anys, he fet diverses especialitzacions, estudis, màsters. El darrer màster que vaig fer va ser en direcció de centres escolars, i en quant al meu treball, des de fa 30 anys treball a Serenal, i els darrers 28 anys, inclusiu ara, som director del Col·legi Públic Sarrià. Jo fa 20 i pico d'anys que estic afiliat en el partit, me vaig presentar en les primeres eleccions com a independent, però me veia dins i coneixent un poc les idees, les estructures, les persones del Partit Socialista, vaig trobar que convergiava molt en la meva manera de ser i la manera de veure les coses i la manera d'intentar arreglar el que m'envoltava. Per tant, me vaig afiliar, vaig participar en 3 legislatures en l'Ajuntament de Llucmajor, sempre a l'oposició, mai he tingut sort de governar, i considero que el partit és el que més s'atraca les idees que tinc en quant a la igualtat de les persones, en quant a la manera de fer política, en quant a la manera de veure les coses, i per tant s'identifica molt el partit en la meva forma de ser. Després de 30 anys fent feina dins l'IA de Serenal, dins Serenal, m'he donat compte que Llucmajor és un tema molt gros, el tema més ampli de tot Mallorca, de tot Balears, però que també està format per diversitat de gent. És a dir, tenim un gran nucli principal, que és Llucmajor Poble, després tenim un altre nucli costaner, com el Serenal, i després s'està fent durant aquests anys un altre nucli important, que són les urbanitzacions. Considero que cada un d'aquests nuclis és important per si mateix, però molt diferent. Per tant, el primer que pensem fer és donar, no una autonomia, però sí un autogovern d'aquests nuclis. És a dir, com? Creant districtes, com a la majoria de pobles actuals, Calvià, Palma, Barcelona, tenen. És a dir, que cada districte, que és diferent per si mateix, en les seves particularitats i en les seves necessitats, pugui proposar i pugui desenvolupar el que són les polítiques pròpies de les seves necessitats. És a dir, que no sigui tot des del plenari de l'Ajuntament, sinó que tinguem molt en compte les veus que surten del propi Arenal, que surtin de les pròpies urbanitzacions i inclús que surtin del propi poble de Llucmajor. Un segon punt important és tornar a les polítiques d'esquerres, les polítiques progressistes, en quant a donar o afavorir més a tot aquell grup de gent més desprotegida, com serien sobretot els infants, serien la tercera edat. Indudablement també volen comptar amb els joves, volen fer un poble dinàmic, alegre, divertit, i com a darrera estratègia ràpida seria intentar potencialitzar el que és l'economia, donant força a el que és la nostra petita planta hotelera, però mirant molt des del punt de vista del treballador i xerrant molt amb l'empresari i fent que juntament empresa i treballador vagin de la mà.